Bon dia. Representé el comitè d'empresa de la Societat Anònima de Mitjans de Comunicació. Després de 6 anys d'emissions de tele, ràdio i web, pensem que ha arribat el moment de donar suport decididament al Servei Valencià de Comunicació dels Valencians. Un servei que vertebra el territori, difon la nostra cultura, normalitza la llengua i promou l'economia i les empreses locals. En nom dels treballadors d'Apunt, en primer lloc voldria exposar una sèrie d'aportacions per a la nova llei que serien de l'interès de la plantilla. Els mitjans de comunicació públics tenen un paper fonamental en la construcció d'una societat més moderna i cohesionada i en el fet que els ciutadans estiguen més i millor informats. Com qualsevol altre servei públic, els mitjans de comunicació necessiten el suport i la convicció dels governants. Com a garantia d'aquest servei públic, cal plantejar-se la consideració dels mitjans públics de comunicació com a òrgan estatutari. Això hauria de ser un objectiu a mantindre sempre en el nostre horitzó i hauria de constar en la llei d'alguna manera, encara que fora com a declaració d'intencions. Respecte al màxim òrgan de direcció de la CAPSA, el Consell d'Administració, pensem que hauria d'estar composat per professionals amb mèrits reconeguts en el sector audiovisual i de les noves tecnologies, perquè el nostre sector és un sector amb moltes peculiaritats. A més, des dels comitès considerem que la plantilla també hi hauria d'estar representada, en consonància amb les noves tendències laborals europees que promouen aquesta participació en els òrgans de direcció de les empreses. En uns mitjans públics de comunicació, el servei d'informatius és essencial i, per tant, pensem que caldria incloure com a mínim uns serveis informatius propis i inalienables, com a garantia dels principis de veracitat, imparcialitat i objectivitat i també com a garantia d'un volum de treball mínim per a la plantilla. De cap manera es pot continuar pel camí de les externalitzacions de treballadors per amagar un disseny de plantilla curt i allunyat de les necessitats reals. Les externalitzacions només causen precarietat i devaluació salarial. I Apunt hauria de ser referent en matèria laboral i servir de model per a definir les condicions laborals i de retribucions de tot el sector. Per a garantir un servei suficient, estable i de qualitat per a desenvolupar la tasca que Apunt té encomanada, és necessari com a mínim consolidar la plantilla actual. Forma part de la filosofia del servei públic dotar al personal d'una estabilitat que li permeta créixer professionalment i evitar la fugida de talent que estem vivint des dels últims anys. La interinitat provoca que la gent no confia en consolidar la seva situació laboral en l'empresa i per això, si troba alguna altra opció fora, se'n va. És una realitat que estem patint tots els dies amb el perjuí del servei. Els comitès d'empresa sempre han col·laborat amb l'empresa i ens hem mostrat proactius a negociar en el marc de la legislació vigent. Però després de 7 anys continuem en la mateixa situació d'inestabilitat. Seria el moment d'acabar amb aquesta incertesa apostant per la consolidació de la plantilla actual. I, per cert, també seria el moment de regular les seues condicions laborals en un conveni propi que encara no tenim. Igualment necessari i urgent és l'increment de plantilla que s'ha comprovat insuficient per als reptes marcats durant aquests anys. Un dimensionament adequat també permetria l'obligada renovació generacional de manera natural i pacífica i l'aparició i convivència de nous perfils professionals en el panorama sempre canviant de la comunicació. Tot això comporta una dotació pressupostària mínima, que pensem que hauria d'estar inclosa en la llei. Una dotació pressupostària mínima que garantisca la continuïtat del servei públic, la viabilitat de la plantilla i la consagració de la radiotelevisió pública com a motor del sector audiovisual, que s'hauria d'incloure en la llei, com vos deia. En aquest sentit, cal incloure també l'equiparació de les condicions laborals dels treballadors i treballadores d'empreses privades que presten els seus serveis per a Apunt. Els professionals del sector audiovisual, dins i fora de l'empresa pública, demanen una major estabilitat laboral i exercir les seues tasques amb dignitat. Els comitès d'empresa i també el Consell d'Informatius, en tots els seus informes, hem deixat constància de la dificultat de complir amb el manament del servei amb la plantilla infradimensionada que tenim en l'actualitat. Volem aprofitar per deixar constància també d'un parell de reivindicacions del Consell d'Informatius, que no ha pogut vindre, que considera necessari mantenir la participació del personal de la redacció en el nomenament de la direcció d'informatius. Així mateix, considera necessari que es mantinga el seu reglament actualment en vigor, document que ja va aconseguir l'aval del Consell Jurídic Consultiu. En conclusió, volem una aposta decidida pel servei públic de radiotelevisió com a garant dels drets de la ciutadania a la informació i de la defensa del patrimoni cultural valencià. Volem la consagració del servei com a motor del sector audiovisual, un motor fort per a un sector econòmic que no és ni menys que els altres sectors. Prova d'això és que atrau a la joventut, que s'interessa a estudiar-ho en moltes universitats i centres de formació professional del nostre territori. A més, és un sector de futur perquè està molt lligat amb el món digital i de les noves tecnologies. Per últim, recordar que no ens dediquem a generar un producte qualsevol, sinó un producte que la gent consumeix en gran quantitat diàriament i que no hem de renunciar a produir per nosaltres mateixos. A més, és un producte molt exportable i que serveix d'aparador del talent i la idiosincràsia pròpia del poble valencià. Sí, 5 minuts.
Gracias, señor Villarreal. Tiene el turno de palabra el Grupo Parlamentario Vox. Gracias, presidenta. Bueno, pues bienvenido, señor Villarreal. Es un placer escucharle. Desde el Grupo Vox, la verdad es que podemos afirmar que estamos completamente de acuerdo con, efectivamente, ¿no?, el papel vertebrador de los medios de comunicación, tanto escritos como audiovisuales. En este caso estamos hablando de la radio y televisión pública como elemento vertebrador de una sociedad. El problema es que para llegar a ser elemento vertebrador hay que alcanzar unas determinadas cotas de penetración, de éxito y de capacidad. Porque si nos quedamos solo en la infraestructura, pues rozamos la mala utilización de los recursos públicos. Hablaba de que APUN debería convertirse, me ha parecido entender, en un modelo laboral. Entonces, mi pregunta es, según usted, ¿cuál debería ser ese modelo laboral que deberíamos tratar de alcanzar y si ha sido así hasta ahora? En cuanto a la consolidación, sabe que bueno, la situación no es sencilla, incluso existen divergencias, ¿no?, entre los propios sindicatos sobre cómo llevar a cabo el proceso de consolidación. Existen intereses contradictorios entre quien quiere un proceso de consolidación vía concurso, quien quiere oposición. En principio, la ley remite a la regulación laboral, que es lo que debe hacer en este punto la ley para evitar cualquier tipo de problema y que la ley pueda entrar en vigor. Posteriormente ya se concretará. La pregunta es usted por qué modelo o de proceso de consolidación optaría. Completamente de acuerdo en relación al convenio colectivo. Es un objetivo que debemos marcarnos y que debe aparecer, sin duda, en la hoja de ruta. Y, finalmente, me gustaría saber, señor Villarreal, qué hacía el anterior Gobierno si tuvo esa obligación de consolidación. Me parece que desde el tercer año, ¿no?, de creación del ente. O sea, ¿qué pasaba cuando ustedes iban a reclamar el cumplimiento de la ley? ¿Qué hacían estos señores para escurrir el bulto de esa manera durante 5 años más? Es que son los magos del escurrimiento. O sea, ¿qué pasó para no cumplir con la ley durante 8 años? Gracias, señor Villarreal. En el uso de la palabra el Grupo Parlamentario Compromís. Moltes gràcies, presidenta. Bueno, benvingut, senyor Villarreal, i moltíssimes gràcies per les seues aportacions que jo de veritat espero que els partits majoritaris i que tenen la possibilitat de treure endavant aquesta llei escolten i les incorporen en la proposició de llei que, com he dit ja en reiterades ocasions, la veritat és que ens preocupa perquè està plena d'incerteses, ens preocupa moltíssim el control polític total de l'òrgan de govern de la televisió i, per tant, dels continguts i dels informatius. En la llei actual, en la que encara està vigent, el comitè d'empresa té representació en el Consell Rector i ara automàticament la eliminen. Nosaltres, des de Compromís, considerem que els treballadors i les treballadores han de tindre la seva representació a l'òrgan de direcció, si bé pensem que PP i Vox estimen més tapar-los la boca i no donar-los veu. Es carreguen també, com vostè també sabrà, el Consell, a part del Consell Rector, el Consell de la Ciutadania, el Consell de l'Audiovisual. El valencià està absolutament desaparegut, vulnerant, com ja he dit en altres ocasions, l'Estatut d'Autonomia. El sector audiovisual valencià està ignorat, si bé esperem també que escolten el president de la plataforma dels audiovisuals que ha passat per ací fent unes reivindicacions. No es garantís tampoc la ficció, com ha reclamat el president del sindicat d'actors i d'actrius. I la veritat és que també el finançament està per garantir. Eliminen qualsevol percentatge invertir qualsevol tipus de pressupost dins de la Ràdio Televisió Valenciana i això ens sembla que és deixar un poc els professionals, els treballadors i les treballadores en l'aire. I sobretot també ens preocupa molt la situació en què es queda el personal que està treballant o que vulgui passar a treballar
a punt, perquè és cert que la llei aboca una incertesa, com he dit, és una llei amb moltíssimes incerteses, i això en aquesta qüestió també és una incertesa total, perquè el procés selectiu i la situació en què quedarà l'actual plantilla està també en l'aire, aquelles persones que vulguin optar a treballar en l'ens públic, ja que es parla d'una nova RLT, però sense especificar res al respecte de com i quina classe seran els processos selectius. L'article 34, que és el que parla del personal, en el punt 5 fa referència als processos de selecció que es posaran en marxa i diu que seran establecidos i convocados per el Consell d'Administració, però tampoc fa referència massa a com és el tema i això a nosaltres també ens preocupa. També el tema d'agilitzar la gestió. Podem estar d'acord en que se tingui que agilitzar la gestió i que podem passar a una única entitat, però el que sí que és cert és que considerem, i això n'hi hauria que estudiar-ho, perquè això no justifica que se tire per terra i que se faci una demolició total de l'actual televisió pública valenciana. Jo el que li preguntaria, senyor Villarreal, és: consideren vostès que és imprescindible que el comitè d'empresa tingui representació al Consell d'Administració actual o al que se farà després de la nova llei? I consideren preocupant la situació en la que queden els treballadors i les treballadores, tant els actuals, els interins, també, per supost, com vostè ha dit, de la radiotelevisió valenciana, per la incertesa, com he dit, de la proposició de llei que avui estem així parlant? Moltes gràcies. Tiene el uso de la palabra el Grupo Parlamentario PSPB. Hola, bon dia, senyor Villarreal. La veritat és que ens alegra, després d'haver escoltat altres veus, que se tingui en compte també en aquesta comissió la veu dels treballadors i treballadores de l'EN. Nosaltres, hi he portat insistint tot el matí, creguem que és una llei errada, una proposta errada, que va agafar un control total polític de l'EN i ens preocupa especialment, i com he fet referència en algunes de les meves intervencions anteriors, el tema dels treballadors i treballadores, perquè coneguem en un model semblant anterior a la llei que es va fer per part del Botànic com va acabar la situació per a molts de treballadors i treballadores de Canal 9 en el moment en què es va tancar l'EN. Les conseqüències les coneixen millor vostès que nosaltres, però ens preocupa moltíssim en aquest moment aquesta indefinició que té la llei en quant a establir un termini de 6 mesos per a fer una nova RLT. Jo també tinc responsabilitats municipals en un ajuntament on hem de treballar per a fer una nova RLT per a vora 400 treballadors i crec que som tots molt ingenus o molt ben fiats si pensem que en 6 mesos anem a ser capaços de fer una RLT consensuada i que dignifique tots els perfils professionals, en les categories professionals, que se treballa també en la carrera professional per a poder millorar dins de lo que és l'EN, i jo crec que 6 mesos és un brindis al sol i espero que siguin conscients també vostès, igual que ens passa a nosaltres, perquè estem bastant preocupats, perquè aquesta llei política que estan portant en aquests moments així, per part de la dreta i l'extrema dreta, no compten els treballadors. Estan convidats avui així, però hem vist que en tots els consells de participació no n'hi ha ningú treballador representat. Aleshores, ens preocupa moltíssim el que vostès, jo entenc que és normal, són el govern legítim de la Generalitat i s'han de fiar del que passa, però jo suposo que temeran un poc quina va ser la resolució, perquè en aquests moments aquesta llei suspèn tots els processos que n'hi ha després de molt de temps per a estabilitzar el personal, per a fer convocatòries per a que pugui sumar-se més personal. Aleshores, aquesta incongruència entre el que se diu i el que se fa és el que ens preocupa. I per això vull que sàpiguen que per a nosaltres la representació dels treballadors i treballadores en l'ENS és fonamental. Anem a apostar també a les propostes o les esmenes que vostès proposen en aquest sentit, perquè creu vostè que llevant al món de la cultura, a la societat civil, a la societat, a les associacions i també als treballadors, això se podrà reconduir en aquesta negociació perquè formen part vostès d'aquest Consell, dins del Consell d'Administració que se va a ficar en marxa? I també, ja sé que vostès estan a favor de la unificació i perquè fa els treballadors, creu vostè que pot abocar això en una mena de privatització dels informatius, ja que en la nova llei no posa res del blindatge que els informatius tenen en aquests moments per a que estiguen fets per gent de casa? Gràcies. Tiene el turno de la palabra el Grupo Parlamentario Popular.
Gracias, presidenta. Muchas gracias, señor Villarreal. Y mire, quiero hacer extensivo el agradecimiento, que luego lo haré también, a la señora Santamaría y a los dos comités de empresa que desde el primer momento, ya hace meses, empezamos a trabajar conjuntamente sobre los principios básicos de la situación de los trabajadores dentro de Apunt, y yo creo que nunca se ha ocultado la voluntad del cambio de la norma. Desde el primer momento que tuvimos la primera reunión ya se les planteó a ustedes y se les dio participación en el desarrollo de la misma, incluso adquiriendo algunos compromisos con ustedes que hoy están plasmados en la norma que traemos aquí a debate. Lo cual, hay veces que cuando dicen que no se ha dialogado, a mí me sorprende. Pero bueno, cuando hablaba usted de los méritos reconocidos en el Consejo de Administración, en la parte de experiencia en los medios de comunicación, mire, yo creo que los grupos políticos seremos lo suficientemente inteligentes, o deberíamos de serlo todos, para proponer personas con perfiles adecuados para la labor que van a hacer. Cercanos a la experiencia, evidentemente, tanto de los medios de comunicación como de la gestión pública. Si hay perfiles que reúnen las dos condiciones, será perfecto. Si conocen los medios de comunicación y la gestión pública, estupendo. Pero la configuración de un consejo de administración de una empresa como esta necesita profesionales que tengan experiencia y conocimientos en materia laboral, en materia económica, de gestión pública, las leyes que regulan su trabajo, también la labor de los medios de comunicación públicos y privados. Y eso es el perfil, y ahí es donde trabajaremos. No significa que porque lo propongan los grupos políticos vayan a designar a alguien que no tenga esa experiencia, esa cualificación. De hecho, la ley recoge méritos reconocidos. Es decir, esto está claro, ¿no? Con respecto al resto de mi intervención, la voy a circunscribir exclusivamente al tema de la plantilla. Mire, yo esperaba que hoy alguien le pidiera disculpas a ustedes. Disculpas por imponer la regla del 1 tercio, que ha impedido que la plantilla sea corta, con lo que ahora dicen, ay, qué pena que la plantilla sea corta, cuando impusieron la regla del 1,3 del presupuesto para coartar el crecimiento de la plantilla de Apunt. Que alguien pidiera perdón por la inestabilidad laboral que han generado en la empresa o en las dos empresas, porque algo que tenía que haber estado solucionado 3 años, llevamos 7, y usted mismo lo ha dicho, hay una inestabilidad laboral tremenda. Alguien que pidiera disculpas por tener una RPT vamos, desastrosa, pero que además ahora digan que si dudan si en 6 meses va a haber o no. Para ver lo que tenemos, pues tampoco hace falta caminar mucho. Dudas y disculpas por el convenio colectivo, que usted lleve 7 años y no tengan un convenio colectivo, los defensores de los trabajadores, cosa que también sorprende. Y mire, sobre el tema de la congelación de los procesos, y termino, presidenta, de la fusión de las dos empresas. Mire, lo que se plantea en la norma, que fue tal y como acordamos y lo comentamos con ustedes, es un proceso de congelación en tanto en cuanto se producía esa fusión de las dos empresas para generar una seguridad jurídica en los trabajadores que estaban concurriendo una serie de procesos. Congelación. Y luego, en virtud de esa descongelación, una apertura de un proceso de consolidación como el que se tenía que haber hecho hace 4 años y no se ha hecho. Y ahí yo le pregunto, porque hemos oído esta mañana al representante de la Unión de Periodistas decir abiertamente y claramente que los procesos tenían que continuar. ¿Qué piensan los trabajadores de las dos empresas, tanto de la suya en este caso, sobre el proceso de consolidación que se debería de seguir? Muchas gracias. Tiene el uso de la palabra, señor compareciente. Gracias. Bueno, voy a tratar de contestar a todas las preguntas. Respecto del representante de Vox, efectivamente, la audiencia y el conseguir mejores resultados y mayor penetración en la sociedad es un objetivo que a nosotros nos gustaría también poder conseguir, pero es imprescindible para ello estar suficientemente dotados presupuestariamente y también en recursos humanos. Esto, en el mundo de los medios de comunicación, es básico. O sea, para llegar a más gente, para lograr mayor penetración, es preciso tener un presupuesto apropiado, ¿no? El modelo que aspiramos a ser con respecto al resto del sector audiovisual, el modelo laboral, es un modelo que defienda la estabilidad. El sector audiovisual siempre se ha caracterizado por una precariedad y por una inestabilidad. Nosotros querríamos que esa inestabilidad dejara de existir y, por tanto, apostamos por un modelo también en las productoras y en todo el sector, bueno, pues que se fijen un poco en nosotros, pero para eso nosotros somos los primeros que tendríamos que tener esa estabilidad, ¿no? Respecto al proceso de consolidación, como también ha preguntado el representante del PP, si les parece, lo dejo para después.
contestar al representant de Compromís, respecte a la representació en el Consell Rector, efectivament nosaltres considerem que hauríem de tindre una representació perquè considerem que és una garantia també de que els aspectes que se debatissin en aquest àmbit, en el Consell d'Administració, els aspectes que ens afecten, puguen tindre la nostra participació, la nostra opinió. Pensem que és important i, a més, com he dit, en Europa hi ha una tendència que promou això, que els treballadors, que les plantilles participen en els consells d'administració. Per tant, considerem que és important. La nova RLT, una nova RLT que com a mínim hauria de contemplar la totalitat de la plantilla actual. Això seria el mínim per a poder seguir treballant, perquè s'ha demostrat en aquests 6 anys que anem molt justets de gent, molt. I, per tant, això no podem renunciar a cap lloc. Respecte de l'agilització de la gestió, efectivament, és important que la nova llei treballi en això i la duplicació de les empreses, però no només això, també la possibilitat per a cobrir baixes, la possibilitat per a fer determinats tràmits que fins ara han sigut molt costosos. I després, passa a parlar ja amb la representant del PSOE. Efectivament, nosaltres, com deia, en la RLT ens preocupa la nova RLT no se definís. De moment sí que la llei subroga la plantilla actual, però diu que en un termini de 6 mesos se negociarà una nova RLT i sí que ens preocupa un poquet com seria aquesta RLT. Nosaltres tenim més de 30 categories professionals diferents actualment en la nostra empresa i probablement caldrien algunes més que no estan contemplades perquè hi ha llocs que són tasques necessàries i s'han hagut d'externalitzar perquè ara mateix no les tenim. Per tant, és molt delicat el tema de la RLT i suposo que serà un tema que haurem de negociar en molt d'interès. I el blindatge dels informatius considerem que és essencial. En un servei públic de comunicació, la part dels informatius és que és la raó de ser. Actualment, per lo que parlàvem també un poquet de la penetració, és el que més audiència dona. Ara mateix a la cadena, els informatius sí que tenen molta audiència i sí que són molt vistos. I passe ja a contestar al representant del Partit Popular. Efectivament, en el Consell d'Administració nosaltres entenem que considerem que tota la plantilla que està actualment treballant en Apunt ha passat ja un procés de selecció on hem demostrat suficientment mèrits, capacitat, va ser un procés públic. Per tant, va ser un procés de selecció on va ser molt exigent, molta gent se va quedar fora, hi havia molts requisits que complir. De fet, en algunes categories posteriorment s'han hagut de rebaixar els requisits perquè no se trobava gent. Per tant, ha sigut un procés exigent. No va ser senzill, no va ser fàcil entrar. Després vam passar un període de prova, vam superar tota la plantilla, un període de 6 mesos de prova, no és un període curt tampoc, i ho vam superar i després hem estat 6 anys treballant, per la qual cosa considerem que som actualment la plantilla millor preparada, hem demostrat sobradament la capacitat, els nostres mèrits i pensem que seria el moment de consolidar el nostre lloc de treball perquè necessitem aquesta estabilitat. Com deia abans, ja estem vivint una fugida de talent molt gran en l'empresa. Esta setmana, sense anar més lluny, 2 persones ens han deixat perquè han trobat llocs més estables. No els llocs que ens agraden més, llocs més estables. El que demanem és una estabilitat. Per tant, pensem que ha arribat el moment de fer això, de fer-ho de la manera que siga menys costosa, menys traumàtica també, i per això considerem que els mèrits, un concurs de mèrits, podria ser una opció. Nosaltres és tornar a demostrar els nostres mèrits als que podem afegir aquests anys de treball. O sigui que, en principi, seria senzill, però pensem que s'ha de fer de la manera menys costosa, que siga més fàcil, més ràpida, per a poder, com més pront millor, continuar treballant, continuar creixent, perdre de vista aquesta inestabilitat, aquesta situació d'incertesa i donar pas a que les futures incorporacions que se produïsquen en el futur treballin amb nosaltres. M'agradaria assenyalar que tenim un altre percentatge de plantilla que supera els 50 i fins i tot els 55 anys. Per tant, seria molt profitós que pogueren conviure amb les noves generacions, les noves incorporacions, pogueren compartir la seva experiència, els seus coneixements de tots aquests anys i que se farà d'una manera natural, aquest traspàs. I
I bueno, jo crec que, en principi, també hem de dir que, fins i tot, per a que s'adoneu, igual pot ser un detall, perquè s'adoneu de la situació com està, hi ha molt poquetes categories que s'ha completat el procés de selecció que s'havia dissenyat en la llei actualment vigent, que els comitès sempre han col·laborat en aquest procés i van pactar unes condicions. Bueno, doncs en aquests processos hi ha fins i tot alguns, han sigut molt poquets, hi ha alguns que s'han quedat de certes places. Hi ha llocs que s'han quedat desertes, perquè la gent no se refiava tampoc del futur que podia trobar en aquesta empresa. Per tant, a l'hora de triar, ha optat per altres opcions. Això és el que volíem que s'acabara ja i que a punt se podrà consolidar. Recibimos ahora a doña Isabel Santamaría López, presidenta del Comité de la Empresa de la CVMC. Molt bona vesprada a tots. Ja crec que voldria no repetir-me molt, però crec que com som dels últims participants segurament repetirem molts arguments, però bueno, potser és una bona cosa repetir arguments perquè segurament són els que estem tots d'acord. Vaig a començar llegint l'article 3 de la llei 1/2006 de 9 d'abril de sector audiovisual. Diu exactament: la Generalitat reconeix el caràcter estratègic del sector audiovisual per la seva importància social i econòmica i com a instrument de la promoció i divulgació de la cultura, història i llengua pròpies, així com per a la transmissió dels valors superiors de la Constitució i del nostre Estatut d'Autonomia. A Punt és una emissora de ràdio, de televisió i de canals digitals que dona programació autonòmica des de Vinaròs fins a Oriola. La recuperació del servei públic no va ser una tasca fàcil. Només gràcies a la dedicació i professionalitat de la plantilla es va fer possible que la societat valenciana gaudira d'uns mitjans públics en un termini rècord. Després de 7 anys treballant en aquesta situació precària, aquesta plantilla ha demostrat suficientment la seva professionalitat i competència. Crec que ha arribat l'hora de consolidar la seva situació laboral perquè pugui assolir els reptes futurs. En aquest mateix sentit, cal resoldre les mancances en què va néixer aquest projecte, la primera de les quals és la falta de personal, que si en el centre de producció de Burjassot és evident, en les altres delegacions és encara més insostenible. És un problema estructural que afecta a tots els departaments. Vaig a posar un exemple del departament jurídic que només compten 2 persones per a despatxar tot el volum de tramitació legal que es genera diàriament en una empresa d'àmbit autonòmic. La falta de personal és tan greu que departaments consubstancials del servei, sense els quals no es podria emetre, com enginyers, informàtics, multimèdia, entre d'altres, han hagut de recórrer a personal externalitzat, amb el perill que això suposa per al servei. Hem de lluitar tots perquè les externalitzacions es limiten a les mínimament imprescindibles, per motius puntuals de la producció. Ara per ara, tots els programes els fan productores externes, com per exemple les retransmissions de festes. Les fogueres, les falles, la Madalena, es fan amb personal que no és de la plantilla de Punt. Caldria que la llei contemplara l'equiparació de les condicions laborals dels treballadors i treballadores d'empreses privades que presten els seus serveis per a la pròxima corporació. És imprescindible que l'empresa pública atorgui estabilitat laboral a la seva plantilla com al model del que seria exigible en tot el sector. D'això els altres companys han parlat també abans com a referent. Com a comitès d'empresa, no podem oblidar assenyalar que, com qualsevol altre servei públic, hauria de gaudir d'un major blindatge normatiu, fins i tot estatutari, considerant que és un sector essencial i que el dret a la informació és garantia de democràcia en la nostra societat. Servei públic de proximitat que la ciutadania demana per a informar-se preferentment, com va quedar acreditat durant, per exemple, una pandèmia, les situacions excepcionals, com danes, incendis i altres situacions d'interès. El fet que la ràdio i la televisió pública dels valencians es troba molt per davall del cost mitjà de les televisions autonòmiques a Espanya
hauria de ser motiu de preocupació per a tots. Per això, des dels comitès, demanem que la nova llei reconega un pressupost que puga abastir les necessitats presents i futures, no tan sols dels mitjans públics, com també per a la indústria audiovisual valenciana. Esta partida pressupostària ha de garantir els recursos suficients perquè el projecte de comunicació dels valencians es puga desenvolupar de manera sòlida i sostenible. Això suposa assegurar un disseny de la plantilla ben dimensionat, tenint com a base la plantilla actual consolidada. Necessitem urgentment un augment de personal que hauria d'apropar-se als que establiren des de la Comissió d'Experts en Comunicació de les Universitats Valencianes. Si en 2016 les Corts Valencianes van votar la creació del necessari servei públic de comunicació sense cap vot en contra, en 2024, 8 anys després, la nova llei no pot fer sinó recolzar aquest servei i millorar-ho. Les societats més avançades i plurals aposten sense complexos perquè els seus mitjans públics de comunicació tinguin un paper destacat, perquè contribueixen en gran mesura a l'estat de benestar i a la millora dels sistemes democràtics. No es pot dir que peso el temps? Me queda poquet, Gràcies. No es pot ajornar per més temps l'obligada i necessària aposta perquè els mitjans de comunicació públics siguin el veritable referent que la nostra societat està demanant, seguint els principis de transparència, independència, veracitat i pluralitat. És per tot això que s'ha de fugir de plantejaments a curt termini i mirar cap al futur. Les televisions autonòmiques contribueixen a promoure la cultura i la llengua de cada territori, dinamitzen la indústria audiovisual i l'economia autonòmica. Incrementar inversions en cultura millora l'ocupament, no només en llocs de treballs directes, sinó també els indirectes que es creen. Augmenta la supervivència de les empreses, genera ciutadans implicats, participatius i compromesos per a millorar la societat i fer-la créixer i evolucionar. Moltes gràcies. Tiene el uso de la palabra el Grupo Parlamentario Vox. Gracias, presidenta. Pues, bienvenida, señora Santamaría, y muchas gracias por sus aportaciones. Nosotros, a pesar de todo lo que ha podido escuchar aquí durante toda la mañana, desde luego la intención y lo que nos ha hecho llegar aquí es nuestra intención de mejorar las cosas, mejorar la radio y televisión pública valenciana, hacerla de verdad, efectivamente, un eje vertebrador de la comunidad valenciana, independiente y plural. Independiente y plural. Primera pregunta. El informe de pluralidad política, ¿no?, que estuvo desaparecido durante 3 años, que el propio Partido Compromís estuvo reclamándolo durante 3 años, ¿por qué razón desapareció? Y ¿es esto síntoma de una efectiva falta de independencia y pluralidad? En segundo lugar, la consolidación. De nuevo, me remito a la regulación que proponemos. Una regulación que se remite a la legislación laboral básica, ley de función pública, estatuto básico del empleado público, porque es lo que tiene que hacer ahora mismo la ley, para que no se pueda encontrar ninguna traba legal para su entrada en vigor. En cualquier caso, le hago la misma pregunta que a su compañero, ¿qué vía optaría usted o por qué vía optaría usted para la consolidación de las plazas? Y de nuevo, la misma pregunta que le he hecho al señor Villarreal es ¿qué pasaba durante esos 8 años cuando ustedes iban y decían al gobierno botánico o a los órganos de gobierno, oigan, es que están ustedes incumpliendo la ley, es que deben ustedes abrir estos procesos de consolidación de plazas, es que están ustedes infringiendo la ley, es que están ustedes cometiendo una ilegalidad? Entonces, ¿qué pasaba? ¿Qué les decían? ¿De qué manera escurrían el bulto? Porque es que todavía no lo puedo entender cómo vienen aquí autoatribuyéndose la defensa de los trabajadores y es que les hicieron el birlibirloque durante 8 años. ¿Cómo fue esto posible? Gracias. Tiene el uso de la palabra el Grupo Parlamentario Compromís. Gràcies, presidenta. Benvinguda, senyora Santamaría. Bé, doncs jo tornaré a insistir en el termini d'urgència d'esta proposició de llei que ha fet que tot vagi a correcuita, que el temps per a comparèixer vostè siga tan limitat, a pesar que la presidenta
hagi volgut ser generosa en les seues intervencions. Però li recorde que dilluns s'acaba el termini per a presentar esmenes. Per tant, aquest suposat procés participatiu que alguns posen posar en relleu és pràcticament inexistent. I en aquestes esmenes, si s'accepten algunes, si els partits proposants accepten algunes esmenes, doncs això voldrà dir que tenen voluntat per a millorar el text, i si no, tot això haurà sigut una pantomima. Perquè, clar, si la voluntat fora millorar, s'hauria proposat la modificació de la llei encara vigent, hauríem pogut abordar la qüestió de la regla del terç, la consolidació de la plantilla, tindre els pressupostos adequats i suficients i la unificació de la societat i de la corporació. I estic segura que ahir ens hauríem trobat tots. Però es fa una llei nova i amb l'articulat que tenim davant jo crec que tot això quedarà en fum de boja, o per a qui no m'entenga en el llenguatge col·loquial popular i la paremiologia valenciana, agua de borrajas. Senyora Santamaría, vostè ha parlat dels professionals més enllà dels estrictament del periodisme. És veritat, vostè representa el comitè d'empresa i hi ha, ho ha dit vostè, més de 30 categories professionals d'altres àmbits, departament jurídic, informàtics, enginyer, moltíssims professionals són els que es veuran afectats, es veuen ja afectats i es veuran afectats per la nova llei. Ha parlat vostè de l'equiparació de treballadors d'altres, és a dir, d'empreses privades que han participat en la producció o a l'hora de cobrir, per exemple, esdeveniments festius importantíssims per a nosaltres. I aleshores m'agradaria que aclarira un poquet més aquest concepte d'equiparació, d'acord? I després vostè també ha posat de relleu el paper del valencià com a llengua vehicular, i ja que estem en l'última compareixença, doncs a mi m'agradaria lamentar profundíssimament que en aquesta llei no es parla explícitament del valencià com a llengua vehicular. Des de Compromís considerem que aquesta llei i la mal anomenada llei de llibertat educativa, que jo l'anomenaria llei d'esclavitud educativa, crec que s'estan llançant míssils directes precisament a la pervivència del valencià, i m'agradaria que en aquest sentit vostè també digués alguna cosa sobre la condició del valencià com a llengua vehicular que desapareix d'esta llei. Gràcies, president. Tiene el uso de la palabra el grupo parlamentario PSDB. Bona vesprada ja, senyora Santamaría. Sé que està escoltant-nos tot el matí, tot el que hem estat proposant. Nosaltres també podem entendre que la societat anònima i la corporació podien unificar-se en la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació. Podíem haver assegurat un pressupost major, podíem haver donat major seguretat i protecció als professionals, als periodistes i sectors claus, productors audiovisuals, actors, actrius. Però és veritat que això necessitava una millora, però aprofitant aquesta millora que continuem insistint és que el PP i Vox el que busca és el control total de l'ent. El Consell General, el Consell de la Ciutadania, el que ara se diu l'Oficina de Participació, és un control total que ens preocupa perquè ens aboca, com dèiem, a models anteriors que ja hem patit i sabem quines han sigut les conseqüències, en aquest cas, per a treballadors i treballadores. Nosaltres no volem insistir de nou en tot això perquè ens preocupa realment el que vostè ha ficat en valor, que els mitjans de comunicació, en aquest cas a Punt Media, és un sector essencial perquè és un servei públic de proximitat on tots els nostres veïns i veïnes en els pobles s'informen cada dia del que passa en els nostres territoris a través de vostès. Per tant, són vostès capaços de divulgar i promoure el que és la nostra llengua i la nostra cultura d'una forma natural, i pensem que això ha de continuar sent així. Però per a posar en valor també el seu treball, que no n'hi ha escafuga de talent, que s'ha parlat així, fa falta aquesta consolidació laboral, la banca de personal i aquesta definició real de lo que és una estructura de plantilla per a poder treballar en les millores. Això també ha de portar acompanyat un pressupost. Qualsevol adequació d'una RLT va acompanyada d'un pressupost econòmic
perquè tots els ajustos, evidentment, s'han de fer a l'alça, perquè les condicions i els drets dels treballadors i treballadores almenys s'han de mantindre en tot el procés que s'estava fent i tot el que posa ara la llei que va suspendre. La llei diu que, evidentment, i no perquè ho digui aquesta llei, sinó perquè són els drets dels treballadors i treballadores, s'han de subrogar tots els drets que tenen els treballadors. Per tot això és millor i aquesta adequació de la plantilla, això va suposar un cost econòmic que nosaltres, per així, en el text normatiu tampoc vegem que se faci referència no únicament a la dotació i finançament del sector, sinó a aquesta adequació i aquest compromís que se té. I l'insistís que vostè també, igual que he fet en el seu company representant del comitè d'empresa, temen vostès una mena de privatització dels informatius si no se dota adequadament este pressupost que estem tots plantejant en este matí de treball així en la Comissió de les Corts? Tiene la palabra del tiempo el Grupo Parlamentario Popular. Muchas gracias, presidenta. Como le decía al señor Villarreal, señor Santamaría, muchísimas gracias por todo, no por lo de hoy, sino por todo el proceso, específicamente hoy por su radiografía de la situación certera que ya hemos podido compartir en otras ocasiones, pero que hoy deja usted claro que tiene el medio de comunicación. Yo quiero aclarar una cuestión, porque a mí me parece sorprendente que hoy se plantea aquí la posibilidad de que hubiéramos podido llegar a enmiendas parciales o un acuerdo con el Partido Popular si se hubiera contemplado la eliminación del 1/3 de la plantilla, cuando fueron esos partidos políticos los que lo pusieron. Hoy parece que hubiéramos podido llegar a un acuerdo. Esto es como lo de Marx, pero lo de Groucho, ¿no? Lo de los principios. Y luego veo que hay partidos políticos que se lamentan de la falta de personal cuando han sido ellos los que han creado esa falta de personal, porque hasta ahora los presupuestos los han aprobado ellos y la dotación de personal con ese matiz del 1/3 lo crearon ellos, a pesar de que en la ley había un compromiso presupuestario, con lo cual vincular el compromiso presupuestario de la ley con la estabilidad laboral o con los trabajadores no tiene causa-efecto, porque la realidad es que aunque la ley reflejaba una cantidad presupuestaria del presupuesto, resulta que la inestabilidad de los trabajadores es brutal, que no tienen convenio colectivo y que falta personal, con lo cual ahora erigir causa-efecto en esos conceptos, permíteme que me sonroje ante esta afirmación, pero bueno. Con respecto al tema de enmiendas, aclararle, en la Mesa General de las Cortes, la semana que viene, cuando finalice este proceso, abrirá un plazo de enmiendas que durará X tiempo. No está abierto ese plazo de enmiendas. Usted, por poner por registro en acabar esto o el lunes, cualquier tipo de documento, o nos puede llegar a hacer llegar a cualquier partido político, todavía no se ha abierto el plazo de enmiendas, con lo cual, fíjate si tiene tiempo, no es que tiene un día para presentarlo. Aclaro. Luego, mire, desde que nosotros llegamos al gobierno de la Comunidad Valenciana, yo sobre apunte he oído que lo íbamos a cerrar, que lo íbamos a privatizar, que íbamos a hacer un ERE en Navidad, que queríamos externalizar. Y usted ha hecho la radiografía perfecta, porque es que está todo externalizado. O sea, la realidad es que la falta de personal o la falta de dirección del personal que hay, lo que provoca es una externalización. Si es que ya más no se puede externalizar, está todo prácticamente externalizado. Entonces, que ahora eso sea una cuestión de ataque a la proposición de ley que presentamos o a la estructura me parece también una situación un poco esperpéntica lo que estamos viviendo. Mire, evidentemente, la elaboración de una RPT y con los plazos acelerados máximos que podamos llegar, partiendo de lo que ya tenemos, porque tenemos avanzados determinados documentos, lo que puede provocar es un análisis de esa problemática estructural, de las necesidades en verdad que tenemos para hacer la televisión o la radio que queremos. Pues necesitamos, tenemos y queremos. Y esa es la reflexión que hacemos con los trabajadores. Y luego, en materia laboral, yo creo que lo ha explicado el señor Alés, es decir, la vinculación de materia laboral, de generar, se va a hacer en el plazo de 3 años con un concurso de oposición, que era lo que marcaba la ley del 16, se ha incumplido totalmente. Ha habido una inseguridad jurídica por parte de los trabajadores, una situación complicada por parte de los trabajadores, no resuelta, y no ha pasado nada. Se ha incumplido una ley. ¿Es ilegal incumplir una ley? Entonces, yo le planteo, ahora mismo, termino, presidenta, en materia laboral, lo que refleja la proposición de ley que presentamos es que tiene que ser legítimo cumplimiento del Estatuto del Trabajador, de la Ley de Función Pública y de la Ley del Sector Público. Pero en ese proceso de consolidación, yo sé que el TSJ de la Unión Europea, el TSJU, está planteando determinados procesos alternativos, como hemos planteado, como decía el representante de la Unión de Periodistas, que tenía que ser de una determinada manera, o algún partido político que defiende esa manera, si ustedes ven otras fórmulas para poder consolidar a la plantilla que, como decía el señor Villarreal antes, han cumplido un periodo de mérito de capacidad bien demostrado. Muchas gracias.
pues que algunas referencias son comunes y también se han repetido varias veces con respecto a las oposiciones que se han planteado en primer lugar sobre qué es lo que hacía. Bueno, usted lo ha confiado más, me refiero, que me gustaría ser respetuosa muchísimo con las palabras sobre el servicio público, porque cuando uno viene aquí se encuentra con que el servicio público es cuestión de conflicto. Y creo que deberíamos estar todos de acuerdo en que no debería de ser ningún conflicto y que hay unos mínimos que serían los que todos pedimos, que serían los aceptables por todos y que no deberían de ser parte de estas polémicas, digamos. Entonces, respecto a si se cumplió la ley, no se cumplió la ley, si se hicieron, si no se hicieron, me temo que los trabajadores y las trabajadoras no tenemos nada que decir ahí porque ni somos los que las hacemos, ni me temo que tampoco tenemos mucho más que pedir, efectivamente, que se tome en valor los méritos que se han hecho durante todo este tiempo y por los que, evidentemente, los trabajadores del día a día siguen haciendo esos méritos, que es el de trabajar en la empresa y que la empresa los considere. Si los han hecho en tiempo o no los han hecho en tiempo, pues unos han llegado en tiempo, muy pocos, es verdad, casi, no sé si sería un 80 y pico o un 90% del resto de las oposiciones no están nada más que en periodo D. Unas están empezadas, otras ya están acabadas y la mayoría están todavía sin ejecutar. No somos los trabajadores los que las ponemos en marcha. Si las hubieran hecho antes, pues quién sabe, si las hacemos después, quién sabe también. Respecto a las otras consideraciones sobre el TSJ de la Unión Europea y todo esto, lo que provoca es en todo el sector público una incerteza que hasta que no se pronuncien, entiendo que tampoco soy legisladora ni jurista, que se vayan los demás tribunales, tanto como el español, como luego se van a estas jurídicamente se van aplicando, pues veremos a dónde va llegando cada una. Como representantes de los trabajadores, los comités tenemos que defender efectivamente lo que se ha defendido hasta ahora, que es que la plantilla ha hecho méritos suficientes y que entró con un proceso de selección. A partir de ahí, la ley es la que funciona. Habían más cosas como la equiparación. Se preguntaba, porque lo hemos comentado varias veces los demás compañeros y también los del sector audiovisual, sobre las condiciones laborales del resto de la gente que trabaja en el sector audiovisual. El sector audiovisual es muy precario. La gente que trabaja tiene trabajo durante un tiempo y durante mucho tiempo luego no lo tiene. Siempre tienen la incerteza de si van a volver a seguir a trabajar. Cuando una serie se acaba, se acaba. Hasta que vuelve a empezar otra y si te contratan o no, estás en el paro. Por eso, desde el sector público es muy interesante que las condiciones laborales que se suponen a un servicio público que tiene una estabilidad sean las mismas que afecten al resto de los trabajadores que por algo tienen una conexión, una sinergia y trabajan en la misma empresa pública. Entonces, yo creo que una lucha que se lleva desde hace muchos años que a los compañeros les está afectando muchísimo y que se puso en la anterior ley una similaridad de condiciones laborales y que debería de existir en esta porque ya una vez empieza a aplicarse, desde luego debería de seguir aplicándose. Me queda también hablar sobre la televisión en valenciano, se ha comentado también el texto. Como hemos repetido varias veces, desde luego el servicio público de esta comunidad debería de considerar, y siempre se ha luchado desde los sindicatos, para que la televisión de la comunidad sea pública, en valenciano y de calidad. Los tres ejes son igual de imprescindibles. No por nada, sino porque existen muchas televisiones que están en castellano, con lo cual no se les hace ninguna competencia y lamentablemente no existen en valenciano, con lo cual necesita la gente que por lo menos hable ese idioma o que lo quiera aprender o que es exactamente estatutario, igual al nivel que el castellano, que tengan este medio para que les pueda servir de referencia. Y no sé si creo que no me he dejado nada más. En cuanto a si se privatizaría más o menos el sector, desde luego los comités lo que pretendemos es la mínima privatización, lo hemos dicho tanto el compañero Villarreal como yo, porque entendemos que la plantilla ha de ser suficiente como para poder hacer los retos necesarios que necesita un proyecto de este sentido. Y todo esto, lo mismo, el presupuesto debe de funcionar no solo para lo de ahora, que ya hemos dicho que creo que a todos se nos queda bastante corto. El proyecto de ley yo creo que también
intenta expandir en muchísimas cosas, pues creo que todos tenemos que mirar hacia el futuro e intentar hacer de esta televisión el referente que se necesita en esta comunidad. Vale, pues muchas gracias, señora Santamaría. Finalizamos ya con la señora Santamaría las intervenciones de los comparecientes. Darles las gracias por todas las aportaciones recibidas a lo largo de esta mañana y, por supuesto, la intervención de los grupos parlamentarios, que ha sido exquisita. Gracias. Se levanta la sesión. Una foto.